Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes! En el vídeo d'avui us vaig ajudar a emplenar el model 046 per al pagament de taxes. Concretament, anem a realitzar aquest pagament per a la matrícula en les escoles oficials d'idiomes a la Comunitat Valenciana. Per a poder realitzar el tràmit de pagament de taxes amb l'imprès 046 és imprescindible haver sol·licitat admissió i haver estat admitit en algun dels nivells o d'ensenyaments que requereixen aquest tràmit per a poder realitzar la matrícula. Com que aquests dies darrere van fer l'admissió per a escoles oficials d'idiomes i ja s'han resolt les places, avui anem a tractar d'emplenar aquest formulari. Mireu, en primer lloc, el que fem és acudir fins al nostre navegador. Així tenim que ens ha arribat el correu de Generalitat Valenciana on ens informen dels resultats de l'admissió a les EOI. Consulta els resultats d'admissió a les EOI. Així ens donen un enllaç i si li piquem ens du fins a l'assistent i la convocatòria ordinària de l'EOI 2020. El primer que ens demanen és que ens identifiquem amb el nostre usuari i contrasenya. Aleshores, fiqueu el vostre usuari i contrasenya i li piqueu a entrar. Una volta fiquem el nostre usuari i contrasenya, ens du fins a l'última sol·licitud confirmada en l'assistent telemàtic de la Conselleria. Fixeu-se que ens apareix la data de la confirmació, el número de la sol·licitud i les dades de la sol·licitud. I fins i tot podem descarregar la pròpia sol·licitud. Aleshores, si seguim més cap a baix, apareixen els resultats de l'adjudicació. I què ens diuen? Que hem estat admitits en la nostra primera preferència del curs segon de C2. Així ens dona l'horari, el grup i la EOI on hem sol·licitat l'admissió. Aleshores, li piquem a generar imprès taxes 046. I ens apareix aquesta imatge que veieu així. Diu, en cas de dubte, abans d'efectuar el pagament de taxes, li recomanem acudir a l'EOI adjudicada per a verificar que la seva documentació és correcta. Després, al final del vídeo, anirem a la pàgina de l'EOI, per exemple, de València, per a que pugueu veure la documentació que s'hi demana. Bé, doncs li piquem a acceptar i ens du fins a la configuració de l'imprès del model 046. Si us fixeu, ja apareixen les nostres dades emplenades, és a dir, el nostre NIF, els nostres cognoms, el nom, l'idioma, el curs i el torn en què ens han adjudicat. Així baix ens demanen selecciona el que desitge, carnet, obertura d'expedient, matrícula, i si continua cap a baix, ens pregunta si repetim curs, el tipus de matrícula, si és ordinària, si tenim algun tipus de bonificació o si estem exempts del pagament de les taxes. A més, ens indica l'import que hem d'abonar. És a dir, si hem seleccionat el tema del carnet, ens apareixerà així l'import, l'apertura de l'expedient, la matrícula i l'import total. Aleshores, si veieu que és correcte, li piqueu a continuar. I ja ens ha dut fins a la passarel·la per tal d'emplenar totes les dades. Fixeu-se, tenim d'una banda el concepte, tenim els ensenyaments d'idiomes. Fixeu-se que tal volta la visualització de la pàgina no és la més atractiva, però sí que és molt útil i haurem d'anar emplenant cadascun d'aquests espais. Com que no vull fer-ho llarg, jo ara vaig a tallar, es vaig a emplenar, però fixeu-se molt bé d'allò que ens demanen, és a dir, el NIF, els cognoms ja hi apareixen, però ens demanen la nostra direcció, el nom de la via, el telèfon, el municipi, la província. Després així baix, això ja hi apareix emplenat, seran les taxes de matrícula i el curs en el que estem matriculats. Si continuem cap a baix, veurem la data de presentació, és avui quan ho estic gravant, l'import a ingressar,
i aquestes dades al respecte de l'ingrés, les entitats col·laboradores i com realitzar-ho. Aleshores vaig a emplenar-ho i continuem. I quan ja tenim totes les nostres dades emplenades, li piquem així en acceptar. I ens apareix aquesta pàgina on es diu pas 1, obligatori, pols a imprimir per obtindre l'autoliquidació. I el pas 2, que és opcional, ens indiquen que la realització del pagament no implica la presentació de l'autoliquidació. Haureu de presentar l'autoliquidació i el justificant de pagament davant de l'òrgan corresponent. Després ho explicaré. El primer que fem és picar-li a imprimir. Com veureu, se'ns ha descarregat un PDF amb, ho indica així, model 046. Apareix tota la informació que havíem emplenat en l'assistent. Molt important, per favor, reviseu bé que estiga tot correcte. I aquest document guardeu-lo bé perquè amb aquest imprès ja podeu anar a una entitat bancària per tal d'abonar l'import de les taxes per a la matrícula. Tot i això, si voleu abonar-ho telemàticament, torneu enrere, torneu fins ací, pas 1, pas 2, i li piqueu a pagar. Així se'ns obri una passarel·la de la Generalitat Valenciana per tal de poder realitzar el pagament telemàtic. Teniu així que seleccione el mètode de pagament, càrrec en compte o pagament amb targeta. Qualsevol dels dos, si esteu acostumats a operar amb targeta o pagament electrònic per internet, podeu seleccionar-los. Jo ho vaig a fer amb pagament amb targeta. I fixeu-se que fàcil és realitzar el pagament amb targeta. Mireu, ens ho expliquen així molt fàcilment. Es diu que indiquem en primer lloc el número de document, després el codi territorial i en tercer lloc el concepte. I molts estareu preguntant quin codi territorial, quin concepte. I així ens donen una imatge per a que nosaltres en el nostre model 046, així han ficat el 620, però el 046 tots s'estructuren de la mateixa forma. Fixeu-se que així hi ha un número 1, que seria el número de document, el número 2 seria el codi territorial i el concepte serien aquests 4 números que hi tenim en el número 3. Si jo vaig al meu document, el 046, així tenim el número de la liquidació, així tenim el codi territorial i aquests números seran el concepte. Aleshores, ho anem emplenant, després fiquem el nostre NIF, fiquem el nostre nom i cognoms i l'import que hem d'abonar. Una volta ho tenim tot emplenat, hem de seleccionar la caseta de accepte conèixer el contingut de la resolució i li piquem a pagar. Una volta hem emplenat totes les nostres dades, ens porta fins a aquesta passarel·la per tal de que fiquem el nostre número de targeta, el mes de caducitat i l'any i el codi de seguretat. Si estem acostumats a fer compres per internet, ens enviaran un codi al nostre telèfon mòbil, l'insertem i ja hem finalitzat. Ja ens han cobrat en la targeta l'import i ens apareix com que l'operació ha estat autoritzada. Li piquem aleshores a continuar i ens torna fins a aquesta passarel·la del pagament telemàtic. Apareix així el número d'autoliquidació, el model, el concepte, el nostre DNI, el nostre nom i cognoms, el codi territorial, l'import que hem pagat, la data de l'operació, etc. Aleshores ens queda simplement obtindre el justificant. Doncs, si ja hem realitzat el pagament, hem obtès el nostre PDF com a justificant, ja hem finalitzat el procés del pagament de taxes amb l'imprès 045. La meva recomanació seria que entreu en les pàgines web de l'EOI on voleu cursar idiomes l'any vinent. Per exemple, jo tinc així oberta l'Escola Oficial d'Idiomes de València Saidia, on segurament us ficaran informació al respecte del procés de matrícula per a la convocatòria de juliol 2020. Fixeu-se bé, cadascú que vagi a la pàgina de la seva EOI o del nivell educatiu doncs està matriculant per tal de trobar aquella informació que li faci falta per a formalitzar el procés de matrícula. Doncs fins ací aquest vídeo. Si teniu dubtes, me'ls podeu deixar en els comentaris i tractaré d'ajudar-vos el més aviat possible. Moltes gràcies a tots i totes, espero haver-vos ajudat en aquest procediment per a el pagament de les taxes amb el model 046. Bé, doncs,
Fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.